L'essència de l'artista perdura en el temps gràcies a la seva obra. A més, aquesta obra creix i es transforma gràcies al públic que la rep. Aquest és el punt de partida del Silenci abans de Bach, la nova pel·lícula del director Pere Portabella. El risc no té edat, i Pere Portabella n'és l'exemple. Cineasta considerat artista, o artista considerat cineasta, ha estat productor de grans figures com Saura, Guerin o Buñuel, i ha treballat amb Joan Brossa, Carles Santos o Joan Miró. Potser és per això que l'obra cinematogràfica de Portabella avui té més lloc en els museus d'art modern que a les sales de cinema. I per què diem això? Doncs perquè ha estat gràcies a una iniciativa que va començar el MACBA que Portabella s'ha posat altre cop darrere les càmeres després de 10 anys. Estem en una època on, per una banda, tot està en flux, tot està en continu canvi, per una altra banda, en l'esfera cultural encara n'hi ha aquestes divisions molt canòniques, divisions on el cinema té que ser cinematogràfic, vol dir un tipus de, cinematografia, on l'art té que ser artístic, diguem, un tipus d'artisticitat, i això d'algun modo afavoreix un mercat, afavoreix un tipus d'intercanvi més basat en el mercat que en altres formes d'intercanvi, i per consegüent, possiblement siga una pena que certs autors tinguin que buscar aquest tipus de circuits, però per una altra banda també és una raó d'optimisme, perquè això vol dir que aquests circuits són possibles, i això vol dir que n'hi ha unes altres formes d'intercanvi que no necessàriament són les basades en el mercat. Depenem de què els distribuïdors facin, i si els distribuïdors durant un temps han perdut una mica el nord, doncs nosaltres hem anat una mica remolc. Però bueno, sembla que ja hem recuperat una mica les formes i que ara, a més, nosaltres ja també exercim com a distribuïdors per agafar aquelles pinzellades, aquelles coses que fan que Verdi segueixi marcant aquesta diferència. El primer lloc on s'ha estrenat El silenci abans de Bach ha estat el Museu MoMA de Nova York, on s'ha dedicat una gran retrospectiva a Portabella. Aquest és el segon espanyol després de Buñuel al que el prestigiós museu ha dedicat un cicle. Així, els novaiorquesos han vist des de Vampir Cua de Cuc, pel·lícula de culte als Estats Units, com El sopar, pel·lícula del 1973, que no es va estrenar per problemes amb el so i que la tecnologia actual ha permès digitalitzar i restaurar. I ha fet una travessia dura, no, diguem-ne, perquè tot estava en contra. No? He tingut el reconeixement des del primer moment, des de Rosenbaums i algun, als anys 70, doncs ja el reconeixien. El Vampir com una pel·lícula de culte als Estats Units, gràcies a això. Però des del punt de vista del que és ara, res a veure. No? Ha tingut i un tractament. Jo tinc tres pel·lícules sense estrenar, per exemple, això per començar. No? I ara, en canvi, com que coincideixo amb aquest canvi de percepció, les meves pel·lícules apareixen des de fa uns anys com a, i tenen entre la gent de cine un èxit molt fort, ara, però sobretot a la gent que vol, que descobreix que el cinema és, i això que deies, no? Aquesta dependència de que t'expliquen una història d'una manera sempre igual, més o menys encertada o no, però, i en canvi aquí vas directament. No? Però parlem ara del silenci abans de Bach. Portabella dinamita les estructures clàssiques del cinema per crear narracions úniques plenes de símbols i referències culturals. I per començar, estructura aquesta pel·lícula en 32 seqüències, com si fossin variacions del propi Johann Sebastian Bach. M'he plantejat fer, des de la primera pel·lícula que vaig fer, una estructura narrativa, que és aquesta, trencant absolutament amb totes les dependències literàries i de limitacions del cine que té la clàssica, no? L'aristotèlica, per dir-ho d'alguna manera. No? Això per començar. Llavors, l'eficàcia del cine és una eficàcia que només es pot resoldre amb cine. Jo resol el màxim de tot a partir del cinema. Molt contaminat, perquè tinc una formació interdisciplinària, per tant tinc influència de tot arreu. I no tinc cap por en intentar que se'm noti, no? Per tant, he tret una cosa important, que és l'argument, que és un intermediari, entre tu i l'espectador l'he tret. Llavors, estem entre dues mirades, la meva i la vostra. I el que importa no és les intencions meves, sinó el que us passa a vosaltres. I us preguntareu el per què escollir Bach per a fer una pel·lícula. Dos personatges de la cinta ens expliquen als espectadors que Bach ha estat un gran revolucionari de la nostra cultura musical. I fins i tot gosen dir que abans de Bach només hi havia silenci. Sin Bach, Dios quedaría disminuido.
Sin Bach, yo sería un tipo de tercer orden. Bach es la única cosa que nos recuerda que el mundo no es un fracaso. Y después de Bach, Liszt, que es insoportable. Cioran. Però Portavella no es conforma amb una interpretació tan superficial, sinó que parla del silenci com un element més de la banda sonora. La idea és una interpretació ambigua, poètica. El que passa és que pots interpretar de moltes maneres. Diu, davant d'un so, que és el silenci d'abans de Bach, irrompeix un altre so, que és la proposta harmònica del Bach. I alguna cosa ha passat aquí, que les coses no són com abans. El silenci segueix. Això és una interpretació, diguem-ne, més directa. Però l'altra és que és molt suggerent, perquè el silenci que és un so, també, no? És com si hi ha un so aquí, ambient, i de sobte irrompeix un cop de porta una cosa que altera això. I aquesta és la idea més. Però m'agrada molt l'ambigüitat que té, no? Un camioner que toca música de cambra el cap de setmana, una violoncel·lista que viatja a conèixer els descendents de Bach i el propi Bach ensenyant al seu fill, són part del tapís d'històries que conformen el silenci abans de Bach. Històries que són l'excusa per a mostrar diverses maneres en què podem escoltar la música d'un mateix autor. La decisió global és col·locar el Bach, sentir el Bach, en el segle XXI. I la manera és col·locar-lo amb els sorolls que tots reconeixem al segle XXI. Tu saps que estàs sentint a Bach avui pel soroll del camió. La pianola és treure el virtuosisme i deixar la música sacralitzada per d'una vegada ja d'aquí res, col·locar-lo dins un piano mecànic. Peça d'insolència, però que el Bach aguanta el tirón. No? I aleshores, a partir d'aquí, la integració seva com un soroll més, perquè la música és un soroll més. No? El rodatge ha tingut lloc a Barcelona i Dresden, ja que Portavella vol mostrar les ciutats que han viscut els moments més cruels de la història, com Guernica o Hiroshima, per exemple. El cas de Dresden es refereix al drama de l'Holocaust. Els músics que tocaven als camps de concentració nazis estan simbolitzats per la imatge de la caiguda d'un piano al mar, creant unes ones a l'aigua que recorden el bolet radioactiu d'Hiroshima. I si unim una pel·lícula diferent, entre cometes, a un exhibidor també diferent, entre cometes, trobem que la gran aposta nadalenca dels cinemes Verdi ha estat El silenci abans de Bach, en lloc de la típica pel·lícula moralitzant Yankee. És molt senzill, en aquests moments el nostre blockbuster de Nadal no és una pel·lícula nord-americana, Santa Claus i no sé què, sinó, simple i exclusivament, doncs, apostem per una obra d'un mestre, com és Pere Portavella, que ens ha d'ensenyar molt, encara, a tots i que d'alguna manera doncs, fa cine amb estat pur. Si tinguem que buscar un art específicament modern, no seria segurament la pintura, no seria segurament l'escultura, seria un tipus d'art expandit. Un tipus d'art, què vol dir un tipus d'art expandit? Vol dir un tipus d'art que implica un espai que no és la Sala Blanca, implica un espai on l'espectador no pot estar passiu, té que entrar en la història, i això és el cinema. I davant de símbols, sons, imatges metafòriques i mirades explícites a càmera per interpel·lar el propi espectador, no queda res més que rendir-nos i deixar-nos abduir pel món musical de Bach, de la mà de Pere Portavella, un cineasta dels que en queden realment pocs, que ja té en ment futurs projectes. Estic amb disposició, estic amb les ganes de que es passi tot això dels estrenos, passar les festes, i encara que aniré a pocs puestos, però hi haurà molts, però ja començar-me a pensar, tinc moltes ganes de tornar-hi. Ara ja no ho deixaré. I si no corro ja no hi arribaria a temps, o sigui que tinc que començar a espavilar-me.